A l'Institut Cal·lípolis treballem amb el canal YouTube promocionant les activitats que realitzem amb els alumnes. Llavors, com que són materials que creen ells mateixos, doncs és una manera que se sentin implicats en el procés d'ensenyament-aprenentatge. Llavors tenim un professorat que és el que s'encarrega del projecte Log On, significa estar connectat, que s'encarrega de fer la difusió dels nous materials, de les tecnologies TIC, de les tecnologies per la innovació. I com que avui en dia estem tots tan depenent de materials tecnològics, mòbils, ordinadors, internet, doncs és una eina molt útil i és una manera d'incorporar aquestes eines en els processos de l'educació moderna. Llavors, el YouTube ens ofereix una eina fantàstica perquè permet editar aquests vídeos, permet penjar-los a la xarxa i permet incorporar-los a les classes. És a dir, permet fer un repàs, permet fer una eina d'estudi i tot el procés resulta molt útil i resulta molt enriquidor per a l'alumnat. Llavors, l'eina YouTube és una eina que incorporem a l'institut i organitzem amb les diferents famílies. Esports, sanitat i imatge personal. Cadascuna d'aquestes famílies té els seus materials i així podem generar tutorials que permeten fer el seguiment dels diferents treballs o inclús material d'informació genèrica de l'institut. En el cas de salut ambiental hem penjat una pràctica que fèiem sabó de manera tradicional i això és un procés que sempre s'ha fet tota la vida, de fabricar sabó artesanal, i el fet de penjar-lo i els alumnes que ho veuen després és una eina de treball molt útil. Llavors tenim un professorat del projecte Log On que s'encarrega de fer difusió i de fer la formació del professorat en les noves tecnologies.